Xevi Buigas ha declarat avui als jutjats de Vic en el marc de l'operació Judas, on la justícia espanyola, recordem, ha acusat a 13 persones de terrorisme. Més de 150 persones s'han concentrat davant dels jutjats de Vic per donar-li suport i acompanyar-lo en aquest tràngol. Buigas, exregidor de Folgueroles, ha seguit des del jutjat de Vic el procediment penal que s'està fent a l'Audiència Nacional i ho ha fet de manera telemàtica. Des de la defensa d'en Xevi han expressat que se centraran en desmuntar el relat fals i que han expressat davant del jutge que no tenen res a declarar perquè es tracta d'una acusació fora de lloc. Que és una peça, no? Que un moment processal que té el procediment de sumari, que és en el procediment que ens trobem nosaltres perquè l'acusació és per terrorisme. El jutge ens ha dit que ens pronunciéssim sobre l'auto de processament que ha dictat, auto de processament que recull, no? Tots els indicis de criminalitat que ell diu que existeix a les acusacions. Nosaltres, en relació a aquest auto de processament, no tenim res a declarar perquè és tan fora assenyat i fora de lloc que no podem entrar a fer cap tipus de consideració, sinó que en qualsevol cas, quan parlem, ho farem en el moment del judici oral. Des de la defensa de Xevi Buigas i els altres 12 acusats, han reafirmat que no existeix cap grup terrorista i que el moviment independentista no és violent. Se li imputa pertany a una organització terrorista que encara avui ens preguntem quina és aquesta organització terrorista, perquè únicament està a la ment dels agents, no?, de la Guàrdia Civil que van redactar els atestats, perquè és molt curiós, no?, que sigui una organització terrorista que no conegui ningú més enllà dels propis agents que han redactat els atestats. I, per tant, aquí la peça clau serà desmuntar l'existència d'aquesta organització terrorista, perquè recordem, i com tothom bé sap, no hi ha hagut cap acció violenta, no ha existit res en tot el procés independentista que pugui justificar aquesta nota de violència que li vol donar l'Audiència Nacional. Un problema afegit que s'han trobat les defenses és que aquest procés hi ha una part que se'ls ha mantingut en secret, un fet que els fa estar més indefensos encara i els fa tenir encara més incerteses. Hi existeixen un o uns altres procediments que a data d'avui són secrets i que no en sabem el contingut i dels que ve a penjar la nostra causa. Llavors, clar, entenem que vulnera de forma flagrant el nostre dret de defensa i a conèixer íntegrament el contingut de totes les actuacions, el que no sapiguem què és el que motiva, no?, que s'incoï tota aquesta causa contra en Xevi i la resta d'investigats. El propi acusat ha volgut agrair a totes les persones concentrades el seu suport en aquests moments tan difícils. Bueno, suposo que és el millor dins d'aquesta causa maleïda, és el millor, la gent que et dona suport i és el que em reconforta i em fa seguir endavant i no defallir. Sí, bueno, principalment donar les gràcies a totes les que estan aquí i a aquelles que no han pogut venir i ja està, és que no tinc, només són paraules d'agraïment a la gent. Durant la compareixença han notificat a Buigas una nova fiança de 1.000 euros per possibles danys i perjudicis, això sí, en cas de ser condemnats. Ara, Xevi Buigas espera ser citat a Madrid a l'Audiència Nacional per la vista oral.